Benvolguts nens i nenes, avui és dimecres i com tots els dimecres toquen els contes virtuals a les biblioteques municipals de Reus. El conte d'avui l'explica una noia jove que es diu Laia Solan, que ha triat el conte Guji Guji de Chi Yuan Chen per explicar-nos. Espero que us agradi. A tothom, avui explicarem un conte que es titula Guji Guji. I aquest conte comença quan un nou rodava per terra. Va rodar entre els arbres, va rodar a través del prat, va rodar turó avall i finalment va rodar fins dins del niu d'un ànec. Però com la mare ànec estava llegint, ni se'n va adonar. Molt aviat els ous van començar a trencar-se. El primer aneguet a sortir tenia les taques de color blau. La mare ànec li va dir llapis de color. El segon aneguet tenia ratlles de color marró. Es dirà zebra, va decidir la mare ànec. El tercer aneguet era groc i la mare ànec el va anomenar raig de lluna. I un aneguet molt estrany va sortir del quart ou. Guji Guji, va dir, i aquest va ser el seu nom. La mare ànec va ensenyar els seus quatre aneguets a nedar, a capbussar-se i a caminar com els ànecs. En Guji Guji sempre aprenia més de pressa que els altres i també era més gran i més fort. Però la mare ànec estimava tots els seus aneguets de la mateixa manera, sense tenir en compte com eren de ràpids o quina era la seva aparença. Aquí podem veure com la mare ànec està ensenyant a tots els seus aneguets a llegir. Llavors, un terrible dia, tres cocodrils van sortir del llac. S'assemblaven molt en Guji Guji. Els cocodrils somreien i quan reien amb la boca ben oberta, tothom podia veure les seves grosses i punxegudes dents. Els tres cocodrils van veure en Guji Guji i van tornar a somriure. Mireu quin cocodril més ridícul! Camina com un ànec! En Guji Guji va sentir el que deien i va dir, jo no camino com un ànec, sóc un ànec. Els cocodrils van tornar a riure. Però mira't bé, si no tens plomes, ni bec, ni peus grans amb membranes, el que tens és la pell grisa, blavosa, les urpes esmolades, les dents punxegudes i l'olor de cocodril dolent. Ets ben bé com nosaltres. El primer cocodril va dir, el teu cos gris, blavós, permet que t'amaguis sota l'aigua sense que ningú no et vegi i així poder acostar-se als ànecs grassos i deliciosos. El segon cocodril va dir, les urpes llargues i esmolades et serveixen per agafar amb força els ànecs grassos i deliciosos i perquè no se t'escapin. El tercer cocodril va dir, les dents punxegudes són necessàries per mastegar els ànecs grassos i deliciosos. Nyam! Els tres cocodrils van somriure tot ensenyant les dents. Sabem que vius amb els ànecs. Demà, porta'ls al pont i capbusseu-vos. Esperarem a sota amb les boques ben obertes. Llavors el Guji Guji va preguntar, per què ho he de fer? I per què us he d'escoltar? Perquè tots som cocodrils i els cocodrils ens ajudem. Els cocodrils dolents van tornar a somriure ensenyant les dents i van desaparèixer entre la malesa. En Guji Guji se sentia molt malament. Es va seure a la vora del llac i va pensar, és veritat, jo també sóc un cocodril dolent. Es va mirar el llac i va fer una cara ferotge. En Guji Guji va riure, estava molt ridícul. Jo no sóc un cocodril dolent. És clar que tampoc no sóc exactament un ànec. Però els tres cocodrils són malvats i volen menjar-se la meva família. He de trobar la manera d'aturar-los. Guji Guji va pensar i pensar fins que li va venir al pensament una bona idea. Es va encaminar
cap a casa més content que un gínjol. Aquesta nit, els tres cocodrils dolents es van esmolar les punxegudes dents tot pensant en ànecs grassos i deliciosos. Estaven preparats per al banquet. L'endemà, Gugi Gugi va fer el que li havien dit. Va conduir l'estol d'ànecs fins al pont per capbussar-se. Els tres cocodrils dolents esperaven els ànecs sota el pont. Però no van ser ànecs grassos i deliciosos els que va caure dalt del pont, sinó tres grans i dures pedres. Els cocodrils van mossegar. Crac, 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 van fer les seves dents punxegudes. Els cocodrils dolents van córrer tant com van poder i es van fer fonedissos en menys d'un minut. En Gugi Gugi havia salvat els ànecs. En Gugi Gugi va ser l'ànec heroi d'aquell dia. Aquella nit, tots els ànecs van ballar i festejar. Aquí podem veure que bé que s'ho van passar tots els ànecs aquella nit. En Gugi Gugi va continuar vivint amb la mare ànec, llapis de color, zebra i raig de lluna. I dia a dia es van anar convertint en un cucuànec més fort i més feliç. I conta